Doncs els efectes refractius són alteracions oculars que provoquen que la imatge no s'enfoqui a la retina. Tot això provoca una visió borrosa. Aquestes alteracions oculars poden ser degudes a que la longitud de l'ull no és l'estàndard, o és més llarg o és més curt de lo normal, a que la còrnia té una curvatura més plana o més corbada, o també pot afectar la transparència del cristal·lí. Els efectes refractius fonamentals són tres. Por una parte la miopía, por otra parte la hipermetropía y por otra parte el astigmatismo, y se pueden combinar miopía con astigmatismo y hipermetropía con astigmatismo. Quan parlem de miopia, aquesta afecta sobretot a la visió de lluny, ens provoca una visió borrosa de lluny. No enfoquem les coses degut normalment a que l'ull és més llarg de lo normal. Per tant, les imatges s'enfoquen per davant de la retina. Això també pot venir provocada perquè la còrnia té una potència més alta de lo normal, enfocant també doncs, la imatge per davant de la retina. L'hipermetropia és totalment el contrari de la miopia. Les imatges s'enfoquen per darrere de la retina. I això ve provocat o bé perquè l'ull és més curt de lo normal o bé perquè la còrnia també és més plana de lo normal. En aquest cas, la hipermetropia ens provoca una visió borrosa, sobretot en visió propera. No s'ha de confondre la hipermetropia amb la presbícia. La hipermetropia ve donada per aquestes alteracions oculars i, en canvi, la presbícia és degut a l'edat. L'astigmatisme és una distorsió de la imatge que ens pot ser tant de prop com en visió llunyana. D'acord? Es diu que d'un punt es veu una línia i això ve provocat perquè la imatge no s'enfoca, no es focalitza en un sol punt. Val? La imatge es forma en diversos punts i normalment aquesta condició és deguda a que la còrnia, que és la finestra que tenim davant de l'ull, no és completament esfèrica. El cas de la miopia, comentar que és un dels trastorns que té més prevalència. Es podria dir que a Europa hi ha uns 227 milions de persones que són miops. Aquesta prevalència varia en funció de la raça, en funció de l'àrea geogràfica. Sobretot hi ha un augment en àrees que estan més industrialitzades. Per exemple, en els anys 60 la prevalència de miopia en un nen de 12-13 anys era d'un 6-7% i actualment ja s'ha duplicat aquest percentatge. En quant a la hipermetropia, podríem parlar que hi ha un 30% de prevalència a Europa de gent que és hipermètrop i en quant a l'astigmatisme també un 25% de la població té astigmatisme. Normalment els símptomes de los defectos refractivos suelen ser mala visió i s'acompanyen de dolor de cabeza, problemes en la lectura. En los niños se puede asociar un déficit de la concentración y de la atención. Entonces, cuando vemos esto, pues hay que hacer un examen oftalmológico completo, que lo hace un equipo de un oftalmólogo generalmente asociado a un optometrista o a una enfermera. El diagnóstico se hace sobre todo haciendo la graduación del ojo. Interponemos delante de del ojo del paciente una serie de lentes y vamos viendo de qué defecto se trata. Y desde luego hay que hacer un examen del fondo de ojo. Es muy importante ver que el ojo puede tener ese defecto de forma, pero que el resto de las estructuras oculares están normales. Además, descartar patologías asociadas. Los defectos refractivos, como se basan en la forma, en la capacidad del enfoque, se pueden corregir de dos maneras fundamentales. Por una parte, el tratamiento sería la corrección de la graduación con lentes. Y si es una miopía se corregiría con lentes negativas, si es una hipermetropía con lentes positivas y astigmatismo con una lente tórica. Y cuando hablo de lentes me refiero a gafas, a lentes de contacto. Y después hay otro grupo de tratamiento importante que es la cirugía. Se pueden hacer cirugías extraoculares y cirugías intraoculares. Dentro de las cirugías extraoculares está el láser. El láser es capaz de abrir como una pequeña ventana en la córnea y modificar esa curvatura y por tanto la imagen se enfoca en la retina adecuadamente. Y después hay otro grupo de cirugías que son las lentes intraoculares. Con las lentes intraoculares lo que hacemos es, ya que no modificamos la córnea, modificamos la curvatura del cristalino y así logramos que se enfoque. Probablemente las causas de miopía sea una asociación de los factores genéticos y los factores ambientales. Por tanto, si no podemos modificar los genéticos, pues podríamos modificar los ambientales. Es importante el uso de una iluminación adecuada, hacer ejercicios de higiene ocular, como es si tienes un trabajo de enfoque cercano, pues cambiar cada 20 minutos más o menos, 20 segundos la vista a objetos lejanos y volver al trabajo.
es importante que los niños tengan acceso a actividades al aire libre diariamente y que no estén constantemente jugando con ordenadores, tablets, porque ese esfuerzo intenso en la visión cercana pues puede predisponer al desarrollo y a la progresión de la miopía.